Miren, pues lo bonito de la estación está por ahí. Sí. Ya lo has visto, ¿no? Sí, hemos visto. Si tienes vértigo, mejor no miras. ¿Qué pasa? Lo que se hacen en cuatro tornillos. Mira aquest groc, no? Que dona gas. Sí, aquest i després també els blancs. Aquí ja parada. Aquí fluixa ara. Sí, sí. I aquest d'aquí. És aquest d'aquí al costat. Ara fluixarà. Aquest al costat. Veus? Mira. Ara ve la parada. Aquest. Perquè no tinc la temps. Perquè com arriba menys aquí, poder no sentim amb l'altre, poder no... No la temps. Però no està més aforat. I és perquè ens frena. Perquè té que passar. Té agafat l'estiu. Té canviat ara. Todo esto se está... Mira, ve, acá hay otro. El que viene. Yo más claro. Y ya se baja. Aquest és així al revés. La porta aquesta va. Aquest és al revés. Una tuneladora más grande. És que no t'has vist. Aquest ve cap allà. És la veïna. Perquè és una olla morta. No, ara venim de dalt, però és com un cruce. Sí, no, aquest és el vell. Aquest és una olla morta, aquest és el Aquest serà inútil. No. Una olla morta, no ho tindria. Això és el bo. És una olla morta, venen tots igual. Volen per allà i per baix, normal. Serà el bo quan estic cap allà. Jo dic, és que no. Ara venim de dalt. Vale, molt, és que el de cap allà, cap per baix. Aquesta via no sé el que morda. Ah, no? I per què mirar? Perquè tindrà per aquí. Aquesta que anem ara sí. Aquesta que anem ara no servirà per res. A veure, Ets molt mamatge, ets molt aquesta que anem ara no servirà per res. Aquesta que anem ara no servirà per res. Per què servirà? Doncs perquè ja... Bueno, pot tenir tant de canvi de... Per això Mira, tira per baix aquest. Vale, queda per baix. Per això, la que havia de dir no Ara anem per baix. Si te montaba en la otra La que anàvem ara. parada, sí. Anàvem ara... La que anàvem ara. Molt bé, i què estàs dient? Anàvem ara... res. Van de un canvi de una maniobra. És un camí de viu. D'una manera... Tio, deixa'm en pau. Esto es un poquito peligroso. Més semblant. Aquest toca per banda. Mira per aquesta finestra del cap, mira per aquesta finestra. Doncs la sola està de tocar per ell. ¿Qué? Que lo malo es cuando te resbala por la cuesta. Que te va a reparar. Esto es guay. Un poco más atrás parece que va muy despacio, pero aquí va muy rápido.
Tio, deixa'm en pau. Ah, Que no mira, l'altre estava cortat. A veure, creia que estaven... Creía que antes no había trozo de vía y nos íbamos a desencargar. Es que son yo me bajo un cansado. Sí. En la próxima me bajo. Otra salida. Tú aún no has ido para atrás, ¿no? ¿Qué? Tú aún no has ido para atrás, ¿no? Para atrás de... Después va para atrás. ¡Ya! Después va para atrás. Sí. En Calzam. En Calzam. No, creo que... Yo creo que en San Martín abajo. Yo creo que en Calzam. Yo me bajo en Calzam. ¡Oh! O sea, en Calzam después irás para atrás. Pero estoy muy rápido. Lo que más me ha gustado es el metro, los ascensores. Para que cuando llegas abajo del todo. ¿Qué? Pablo, en la próxima. Pablo, venga. No puc passar, tia. Si no hi ha enrere, no puc passar. Tio, si aquí és enrere i no puc passar... Pròxima estació. Final de línia. Claro. Abans hi havia dos. Però n'hi haurà sempre, passejant per aquí. Sempre hi ha una. Aquí és el final. Baixem al fons. Collons, Sant Martín com era. Sí, clar. I ara... 2, 3. Però jo no entenc per què hem d'anar una sola a l'altra. No entenc per què hem d'anar una a l'altra. Perquè l'automàtica ja és més fàcil.